Si es vol promocionar Catalunya al món, s'ha d'utilitzar Barcelona, perquè Barcelona és la coneguda i Catalunya encara no. Però de fet és una confrontació que no pot existir i que és, seria molt negativa per Catalunya i seria molt negativa per Barcelona. No hi pot ser. Utilitzar Barcelona és fonamental per promocionar Catalunya al món i no s'ha de tenir vergonya d'utilitzar Barcelona per fer conèixer Catalunya. I Barcelona hauria també de parlar de Catalunya quan fa la seva pròpia promoció, perquè entenc que ajudar a Catalunya forma part del, o ha de formar part del tarannà de Barcelona. I per fer-ho li serà bo ser no solament una ciutat com tantes, sinó una ciutat que és capital d'una cultura, que és capital d'una història, que és capital d'un somni col·lectiu, que és capital d'una il·lusió, que és capital d'un país.